Bueno, doncs com cada últim dilluns de mes, sabeu que portem la sessió ordinària del ple i fem la roda de premsa prèvia al ple per a destacar els principals punts i jo destacaria d'este ple que portarem a terme avui a les 8, el punt número 6, que és l'aprovació de l'inici d'expedient per a declarar bé cultural d'interès local la zona coneguda com les antigues ruïnes de Santa Susana. Això és l'inici de l'expedient per a declarar com a bé CIL un espai que ja tenim la part de façana restaurada, però que tenim un projecte que està al voltant dels no arribar als 300.000 euros de fer excavacions i fer aquest espai visitable. És un dels espais que forma part de la recuperació de la façana fluvial, que sabeu que és un projecte que per a nosaltres és molt important, és un projecte molt ambiciós també de creació d'un atractiu turístic a la nostra ciutat i per a poder-nos presentar a subvencions, pues, el fet de declarar-ho bé cultural d'interès local també és una garantia. D'acord? Esta part està dins d'un expedient més gran que estem treballant en el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya per a catalogar com a bé cultural d'interès nacional tot el que és la part del pont fins al que era l'antiga enclusa del canal navegable Carlos III, però això és algo que està anant a poc i que per tant el que fem ara és avançar-nos una miqueta per poder garantir pues, que quan surtin subvencions de l'Estat, en aquest cas, per a béns culturals d'interès local, tenir-lo ja catalogat i que pugui entrar dins de la línia de subvencions, perquè és un espai que ja sabeu que els propis fons Next Generation han demanat un vaixell, no?, per visitar tot això que estem fent. Ja portem, jo crec que més d'un milió d'euros invertit aquest Ajuntament en la recuperació de la façana fluvial i això pues, és una pedreta més del mur este, no?, que estem construint d'un espai visitable, a part del que representa com a recuperació de patrimoni històric i arquitectònic de la nostra ciutat. Però, bueno, que en tot cas, seria l'inici de l'expedient, que és un expedient que anirà relativament ràpid perquè és d'àmbit purament local, sí que és cert que hem d'enviar un informe al Departament de Cultura, però no és un expedient tan complicat com declarar-ho bé cultural d'interès nacional. Bé cultural d'interès local és algo més senzill i això és el que fem. I després destacaria el punt número 9, que ja sabeu, com cada ple sempre portem una modificació de pressupost, això en algun moment acaba generant, o ha generat en algun moment, ara ja no, segurament està més apagat, crítiques per part de l'oposició, però nosaltres tenim clar que les modificacions de pressupost ens han de servir per optimitzar els recursos que tenim, no? I aquí és una modificació que és petita, una modificació de 136.000 euros, però que ens permetran tirar endavant, per exemple, millores al cementeri municipal, millores al Col·legi Consol Ferrer, millores als edificis municipals i a l'edifici del mercat. Sobretot en edificis municipals el que fem és incorporar una partida bastant gran, l'ampliació és de 34.000 euros, per a poder tirar endavant tot el que és la UAC, la remodelació de la zona del vestíbul de l'Ajuntament per a poder fer l'oficina d'atenció al ciutadà tal com pensem que ha de ser, passar tot el que són els cablejats, poder ficar el mobiliari, poder fer tota aquesta distribució, que al final el que acabarà millorant és tot el circuit d'atenció pública que es fa a l'Ajuntament. Aquí també hi ha una vinculació en recursos per acabar obres que s'estan fent a secretaria, que s'estan fent a intervenció, que acabarà fent que hi haguen moviments de departaments tan importants com, per exemple, tota la part d'oficina de gestió tributària faci cap a l'edifici principal de l'Ajuntament i tota la part d'informàtica faci cap a l'edifici de serveis que hi ha al costat de l'església. Per tant, és la continuïtat d'unes obres que han d'acabar optimitzant els recursos humans, no?, i els circuits els que sotmetem d'alguna manera als ciutadans i ciutadanes. Per tant, aquesta modificació també és petita, però és important. I també destacaria els 15.000 euros d'activitats de millora de medi ambient, perquè això és una part més de la neteja de la Vall de Zafán, que com ja sabeu va ser el projecte guanyador dels pressupostos participatius que es van fer durant aquest any. Bàsicament, res més a destacar, a part de les mocions dels grups municipals, si és que voleu comentar-les, però que en tot cas les mocions seran fruit del debat. Sí que n'hi ha dos que són de la línia de molt alta tensió, que jo crec que la unificarem al final, la presentarem conjunta,
I bàsicament, això és el que donarà el ple d'avui.